El Mallorca ja és en aquesta hora Terres Andaluses ha aterrat a l'aeroport de Sevilla passades les 6:30 de l'hora baixa i ara mateix és camí de Còrdoba, camí del seu hotel de concentració. El tècnic mallorquinista Vicente Moreno ha viatjat amb 19 futbolistes. Només hi ha una novetat en aquesta llista de convocats, és la de Saba Ruiz. Això sí, Vicente Moreno abans del partit haurà de descartar a un futbolista. La resta, repeteixen, són els mateixos que van aconseguir la victòria el passat cap de setmana a l'estadi de Somos. També ha viatjat fins aquí Bava, un futbolista que durant aquesta setmana no havia pogut entrenar tots els dies, però sí que ha pogut viatjar. Finalment veurem, això sí, si demà Vicente Moreno l'inclueix a l'11 titular o no. Qui també ha viatjat és Abdon Prats, un futbolista que aquest passat cap de setmana va tornar a marcar, ho va fer després d'un bon grapat de mesos sense veure porteria. Amb ell veurem si el Mallorca aconsegueix ja demà la seva quarta victòria consecutiva.